Gràcies, bon dia. Per mi us asseguro que és un plaer estar aquí, perquè jo porto més de 30 anys a l'administració de la Generalitat, he passat per diferents cossos, i normalment he vingut moltes vegades aquí i estic aquí, on esteu vosaltres. I per tant, estar avui aquí compartint la taula amb experts en la matèria, amb aquest prestigi, doncs la veritat és que és una satisfacció molt gran. I vull agrair, per tant, a l'escola haver-me convidat i particularment a la Clara per haver-me triat per parlar d'aquesta qüestió. S'han dit ja unes quantes frases aquest matí. La llum del sol és el millor desinfectant, les administracions són com cases de vidre. Jo en diré una altra. Les dictadures fan transparents els ciutadans i opacs els governants. Les democràcies hauria de ser a l'inrevés. Haurien de fer transparents els governants i opacs els ciutadans. I subratllo al final, i opacs els ciutadans. Perquè, tot i que és cert que la transparència és inherent al valor democràtic, és un valor democràtic, no es pot pensar una democràcia sense transparència. Ens hem posat al dia, per sort, ja amb llei de transparència, amb lleis unes quantes de transparència. No podem oblidar que hem de protegir també altres drets. I en particular a mi em toca parlar d'un dret que és un dret fonamental. Per tant, tinguem present ja d'entrada, sisplau, us demano que durant tota l'explicació que em toca fer, tingueu sempre present quina és la finalitat de la transparència. La finalitat de la transparència és que la ciutadania sàpiga què ha decidit l'administració, en què es gasta els seus diners, a qui dona ajuts, a qui contracta. Aquesta és la finalitat. Es parla de que les administracions han de fer un striptease integral. És cert, és així, però els ciutadans no. Els ciutadans hem de ser capaços de mantenir-los ben vestits, perquè la finalitat de la transparència no és deixar el ciutadà nu. La finalitat és deixar nu a l'administració. El ciutadà, per tant, hem de ser capaços de protegir el seu dret. I em direu, bueno, i els funcionaris? Bueno, funcionaris, quan entrem a l'administració ens haurem d'acostumar a començar a treure'ns una mica la roba. I si es fa carrera administrativa, doncs hauràs d'anar traient-te més roba. Això és així. Però clar, és que llavors ja som part de l'administració. Ja no és que perdem la condició dels ciutadans, evidentment. Però que quedi molt clar això. Quan una persona ens demana accedir a informació de l'administració, no es tracta de xafardejar. No es tracta de vull saber què fa el meu veí. Per tant, aquesta és la finalitat que vull que quedi molt clara des del principi. Ja s'ha dit aquest matí, el límit més, no dic important en el sentit de qualitat, però sí de quantitat. La majoria de vegades que ens trobem una sol·licitud d'informació, el límit que ens vindrà, que hem de ponderar, és el de dret a la protecció de dades. I és curiós que aquest conflicte o col·lisió entre el dret d'accés o transparència i el dret a la protecció de dades és entre dos drets que tenen una cosa en comú, i és que van néixer els dos per controlar les administracions. El dret a la protecció de dades va néixer per posar límits a l'acumulació ingent de dades personals que feien de fa molt temps i segueixen fent les administracions, per evitar intromissions excessives en la vida privada de les persones. Recordareu la frase de fa poc, va dir un responsable de l'agència tributària, quan va dir allò de les dades que tenia, que eren la repera patatera, per aquesta acumulació ingent d'informació. I pel que fa al dret d'accés o la transparència, també ha nascut per controlar l'administració, per evitar que els diners no es gastin amb el que s'ha de gastar, per evitar que es prenguin decisions a esquenes dels ciutadans, de manera oculta. Per tant, tenen aquesta qüestió en comú. I ja s'ha parlat de la ponderació. La ponderació que haurem de fer moltes vegades
entre transparència per una banda, protecció de dades per una altra. Aquí la balança es decanta cap a la protecció de dades. No vol dir que hagi de ser sempre així. La protecció de dades és cert que és un dret fonamental, el dret d'accés no ho és, m'agrada molt el que diu la Clara que és un dret en camí de dret fonamental, però de moment les coses són com són, estan com estan, i per tant és cert que el dret a la protecció de dades té un valor reforçat per la seva condició de dret fonamental, però ni així hi ha drets absoluts. El dret a la protecció de dades no és un dret absolut, ni és il·limitat. Per tant, haurem de ser capaços de ponderar en cada cas, de trobar el que es diu l'equilibri necessari. Per saber com haurem de ponderar, com haurem d'aplicar aquest límit de la protecció de dades, haurem de començar a engrandir molt ràpidament recordant què és això del dret a la protecció de dades. És veritat que quan parles de la ponderació entre transparència i protecció de dades, ja he dit que la transparència no és un dret fonamental, però té una cosa a favor, i és que està molt de moda. És de rabiosa actualitat, la transparència. Però la protecció de dades també. No sé si va veure el programa fa poc de Sense Ficció, de TV3, parlava del Big Data, el tema de la pèrdua de control dels ciutadans respecte a les seves dades amb l'acumulació aquesta d'informació, i un dels que sortien deia, home, per mi els ciutadans es troben en un dilema. Hi ha dues maneres de reaccionar davant d'això. Una, o et resignes i acceptes que això de la intimitat s'ha acabat, o una altra... Diu, llavors acceptes que hauràs passat o hauràs viscut com en una presó digital. Tindràs al cap del temps la sensació dels que han passat per la presó, que és estar controlats contínuament en tot el que fas. O hi ha una altra opció, que és reaccionar i no permetre aquestes vulneracions que moltes vegades es cometen. Ja s'ha dit aquest matí, l'Òscar Roca al principi ho comentava, la Judit Gifreu parlava del dret a l'autodeterminació informativa, és una denominació que es dona al dret a la protecció de dades, perquè l'essència d'aquest dret és que el ciutadà tingui la capacitat de control en tot moment respecte a la seva informació. El dret a la protecció de dades és això, no és només una reacció davant possibles intromissions, no. Per això ja està la intimitat, en els casos que toca. El dret a la protecció de dades permet a tot ciutadà aquesta capacitat de saber en tot moment què es fa amb la seva informació i poder controlar com es gestiona la seva informació. Conceptes claus que incideixen en la transparència, perquè després explicaré. Dada personal, la definició que donen les lleis és qualsevol informació referent a una persona identificada o identificable. I alerta, quan parlem de persona identificada o identificable, és qualsevol persona que es pugui arribar a identificar, no només amb el seu nom i cognoms o amb altres elements identificatius com el DNI, sinó moltes vegades amb un context, i això ho relaciono amb el que deia el professor Cerrillo sobre l'accés parcial, no us penseu que posant típics al nom i cognoms o ocultant dades identificatives, amb això de vegades ja aconseguim eliminar la informació personal, perquè el context moltes vegades ens dona molta informació i ens permet identificar sense esforços raonables qui és el que la persona afectada per aquella informació. Hi ha un altre concepte que ja s'ha parlat i el citaré després, dades especialment protegides. Després ho explicaré més a fons. Dada dissociada és aquesta idea d'una dada que està desvinculada de la persona afectada. Per tant, aquí en realitat la protecció de dades ja no hi entraria, perquè una dada dissociada ja no hi ha una dada personal i per tant ja no tenim res a dir els de protecció de dades. I per últim, el tema de la cessió o comunicació de dades. Això ja s'ha explicat també aquest matí. Quan facilitem l'accés a algú que ens demana informació, si li donem dades personals d'un tercer, estarem fent el que la LOPD diu una comunicació o cessió de dades personals. I això només es pot fer o bé amb consentiment de la persona afectada o bé amb una habilitació d'una llei. I com ha dit molt bé l'Òscar Roca, avui tenim habilitació d'una llei. És cert, tenim les lleis de transparència. Però clar, la tenim si les apliquem bé. Perquè si donem una informació quan no l'havíem de donar, doncs malament. De fet, ens seguirà passant el que ja passava abans. Nosaltres, l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, hem tingut denúncies de persones que diuen és que l'Ajuntament, és que la Generalitat va donar un document on surten les meves dades a un tercer.
I llavors ja dèiem, bueno, ja hi havia l'article 37 de la llei 30 que preveia aquest accés, però en les condicions que ja es deien, sempre que s'acredités un interès legítim i directe. Ara haurem de mirar si s'ha aplicat bé la llei de transparència amb els criteris de ponderació que ja s'han dit i després tornaré a comentar. Perquè si no es fa bé, doncs podrà venir el coco a PDeCAT i dir que s'ha fet una comunicació de dades il·lícita. De fet, abans ja era el que passava, això. Ara hi ha una diferència, que podrà venir el coco a PDeCAT i podrà venir el coco a llei de transparència. Perquè, després explicarà el següent ponent, el règim de garanties, quan dones més informació a la casa d'una, pot venir una sanció, i quan et quedes curt, també. Per tant, és molt important afinar bé en el tema de la ponderació. Bueno, quins són els límits vinculats a la protecció de dades, que és el que em toca parlar a mi? Ja s'ha dit que quan parla la llei catalana, l'article 7 de publicitat activa, es remet als límits que preveu la regulació del dret d'accés. La llei estatal també fa el mateix i afegeix que quan són dades especialment protegides, diu la llei estatal, caldrà dissociació. Per tant, ja està dient que en cap cas es poden publicar com al portal dades especialment protegides. Molt ràpidament, d'article 20, 21, 22 i 25, perquè ja s'han dit coses, jo només destaco algun aspecte vinculat al tema de protecció de dades. A veure, l'article 20 diu això que acaba de dir el doctor Zarrillo, diu la llei de transparència. Quan el dret d'accés entra en conflicte amb un altre dret, tindrà preferència, no?, o el límit que ve per un altre dret o bé s'haurà d'aplicar restrictivament. És a dir, la llei de transparència vol donar una força expansiva a la transparència, al dret d'accés, que dius, home, esclar, és que és la llei d'accés, és la llei de transparència, però clar, no podem oblidar que si col·lisiona amb altres drets, doncs els altres drets també pot ser que hagin de vèncer. És a dir, això de dir sempre haurà de guanyar el dret d'accés, igual que jo que vinc de la protecció de dades no m'atreveixo a dir sempre haurà de guanyar la protecció de dades, entenc que ull de no aplicar-ho allò tal qual ho diu. L'article 21, que ja s'hi ha referit també el doctor Zarrillo, només destacar que fa mencions, com ja ha dit, al tema dels menors i intimitat. La llei estatal ha optat per aquestes qüestions incloure-les en l'article 15, que és on parla del límit a dades personals. I a l'article 22 hi ha una qüestió també que em portaria molt temps i com que no anem massa bé de temps, només vull posar de manifest una qüestió. L'article 22.2 diu que la temporalitat, diu els límits, són temporals si així ho estableix la llei que els regula. Aquí ull perquè pot haver un problema. Fins ara, nosaltres a l'autoritat, moltes vegades, quan ens preguntaven sol·licituds d'accés, si es podia donar un accés o una informació, dèiem que si havien passat 30 anys, s'aplicava la regla de l'article 36.1 de la llei d'arxius i documents, que era un aixecament al límit de manera general. Però clar, ara el problema és que el 22.2 diu que aquest aixecament del límit només vindrà si ho ha decidit així la llei que regula el límit. Per tant, podria ser una mena de desplaçament d'aquest aixecament de l'article 36. Bueno, veurem què passa. L'accés parcial, ja insisteixo simplement de la importància de vigilar, de no deixar rastre d'informació que ens pugui identificar la persona, i ja em centro en el tema de dades personals. Hi ha tres tipus de dades personals a la llei de transparència, podríem dir com tres nivells. Aquí el pòdium aquest representa, diríem, com a grau d'intensitat del límit. Tenim un primer o un límit de primer nivell de màxima intensitat en la seva aplicació, que són les dades personals especialment protegides, creences, ideologia, salut, vida sexual, etc. Un segon nivell de dades personals li podem dir ordinàries, que són les que no són especialment protegides, i que tampoc són les del tercer nivell, que són les dades personals vinculades a l'organització, activitat, funcions de l'administració, que contenen dades merament identificatives. S'acostuma a parlar de les dades de la banda de l'administració, dels funcionaris, etc. Comencem per les primeres. Dades especialment protegides, serien les que operen amb més intensitat al límit. Aquí ens diu la llei que es denegarà l'accés a aquest tipus de dades
I llavors, fixeu-vos, ressalto en blau aquí el com ara, perquè la llei, per tant, no ha volgut fer una llista tancada. Està obrint la porta a que hi hagi altres dades que puguin considerar-se també com a especialment protegides a part de la llista de l'article 7 de la LOPD. Primer diferencia les del 7.2, són aquestes que teniu, ideologia, etc., que diu no es poden donar. Llavors aquí hem d'aplicar, com està passant tot el matí, esteu veient que a vegades hem d'anar a la llei estatal. La llei estatal diu, tret que l'afectat les hagués fet manifestament públiques, doncs haurem d'aplicar això. Si el ciutadà afectat, el tercer afectat, ha fet manifestament públic perquè s'ha presentat per una candidatura a unes eleccions o perquè és lliberat sindical i és públic i notori que té una afiliació sindical, és informació que no podríem restringir per l'article 7.2. L'article 7.3, origen racial, salut, vida sexual, diu també hem d'anar a la llei espanyola, tret que una llei autoritzés aquest accés. I per últim, el 7.5, quan diu infraccions penals o administratives, sempre que no comportin l'amonestació pública. Com sabeu, hi ha àmbits sectorials que preveuen que, a més de la multa o sanció corresponent, hi ha el retret de la publicitat com a sanció accessòria. En aquest cas, no tindria sentit dir que no podem facilitar aquesta informació quan ja ha aparegut publicat a l'existència d'aquella sanció. A part d'aquestes mini-excepcions que he anat dient en cada cas, hi ha una excepció a la denegació d'accés que és òbvia, que és que hi hagi un consentiment per part de l'afectat. Però aquest consentiment ha de ser exprés i per escrit, diu la Llei Catalana de Transparència. Per tant, solventa un problema que hi havia, que moltes vegades a mi els arxivers em deien, bueno, i qui ha de tenir el consentiment en aquests casos? L'he de buscar jo, me l'ha de portar el sol·licitant? Doncs la llei ho diu molt clar, l'ha de portar el sol·licitant aquest consentiment exprés. Em passo del primer al tercer, perquè el segon nivell del pòdium és el més complex i per tant el deixo pel final. Anem a les dades aquestes vinculades a l'administració. Estem parlant de dades personals dels funcionaris, dels concessionaris, d'entitats autoritzades per exercir funcions públiques, etc. Tota aquesta informació entendria en aquest tercer galàs, diria. En aquest cas, la regla general és donar. No sé si es veu el color verd, sí, no? Doncs està posat en color verd perquè la idea és que això s'ha de donar. Però després està posat en color vermell l'excepció. Perquè pot passar que excepcionalment aquesta regla general de donar l'accés prevalgui, en algun supòsit concret, la protecció de dades personals o altres drets constitucionalment protegits. La Clara, quan parlava de donar audiència al tercer afectat, a mi em sorgeix l'interrogant de si quan el tercer afectat és un funcionari o una persona que està per la via del 24-1, podem descartar la necessitat d'una audiència. Perquè si la llei preveu, encara que sigui com a excepció, que pugui haver un supòsit que faci prevaldre altres drets, doncs potser no podem descartar d'entrada que no hauríem de donar aquesta audiència. I anem a les dades personals ordinàries, podríem dir, no en el sentit, no en terme pejoratiu, evidentment. Són dades personals, és un dret fonamental, però per reubicar-les de que no són ni les del 23 ni les del 24-1. En aquest cas, diu que es pot donar l'accés sempre que hi hagi una prèvia ponderació entre l'interès públic en la divulgació, fixeu-vos, aquí diu a favor, jugaria el interès públic en que allò se sàpiga, es conegui, i en contra els drets de les persones afectades. I afegeix, i per fer això, que ja d'entrada sembla complicadíssim, dona uns criteris, la llei ens dona uns criteris a tenir en compte. Diu entre d'altres. Per tant, el que jo ara diré aquí no és una llista tancada. Ens està dient la llei catalana diu uns, la llei espanyola diu algun que també l'haurem d'aplicar i després n'hi ha altres que es poden tenir en compte. La llei catalana fixa aquests quatre criteris com a element de ponderació. En primer lloc, el temps transcorregut. Ho diu així. El temps transcorregut. Això ens portaria a pensar allò dels 30 anys que us deia, que si no es pot aplicar com a aixecament de límit, es podria aplicar com a criteri de ponderació. Però clar, potser en algun cas no cal esperar 30 anys. Potser passats 10 o passats 15, diríem que l'afectació que hi ha en el tercer s'ha rebaixat molt. Per tant, aquest és el primer element que jugaria moltes vegades a favor de l'accés. També jugaria a favor de l'accés la finalitat de l'accés. Clar, la finalitat de l'accés tenim un problema, que en teoria no s'han de motivar les sol·licituds.
com saps la finalitat de l'accés si no puc obligar ningú a que et digui el per què? Sí, però moltes vegades, encara que no t'ho diguin, la finalitat la saps. Si a mi una persona em diu vull una còpia de la caixa de renda del senyor o senyora tal, així d'entrada dius, bueno, la finalitat quina és? Pues el que dèiem abans, despullar el veí, no? Vull saber del veí, cotilleo. Doncs escolta'm, està clar que això malament. Però si em demana, vull saber el que s'ha gastat l'Ajuntament en una jornada que ha fet o amb que es gasten dinars, el que sigui, d'aquest estil, de tema gestió de diner públic, és evident que la finalitat és més favorable a la transparència. I diu la llei, especialment la finalitat jugarà en favor si la petició ve d'un historiador o un investigador que vol doncs, això, fer aquestes funcions. I diu, hauré de tenir en compte quines garanties s'ofereixen. És a dir, si l'investigador en qüestió m'aporta un compromís de confidencialitat per assegurar doncs, que no es divulgarà la informació si no ho veu, només ho vol per treballar-ho. I en contra, elements de ponderació que juguen en contra, que siguin les dades que afectin a menors d'edat, aquí reitera la llei el que ja diu l'article 21 de la llei catalana, que diu en dos moments parla dels menors, els menors, lògic, no cal explicar massa les raons, que a més pot condicionar el lliure desenvolupament de la personalitat dels menors. I per últim, la llei catalana diu aquest criteri de també denegaré l'accés o opera en contra de l'accés el fet que donar la informació pugui afectar la seguretat de les persones afectades. Jo aquí sempre penso en el cas de l'empresa denunciada que vol saber qui l'ha denunciat. Quan pot haver-hi represàlies de l'empresa denunciada en contra del denunciant, podria afectar la seva seguretat. La llei estatal també ens diu altres criteris que hauríem d'acollir, com és el cas de la justificació de la decisió d'un dret. Normalment tenim el mateix problema. No puc obligar que em diguin per què ho volen, però com a criteri de ponderació es preveu tenir en compte per què ho vol vostè, per exercir un dret. O el menor perjudici dels afectats si les dades que hi ha són només identificatives. Fixeu-vos, em direu, però no has dit abans de les identificatives? No, abans el 24-1 eren dades identificatives de la banda de l'administració. Aquí estem parlant de dades identificatives de la banda de la ciutadania. Ciutadans que fan al·legacions davant l'administració, moltes vegades que ho fa una persona en nom d'una empresa, una persona jurídica, i són el que es poden dir dades de contacte, que és el que fa el reglament de l'EUP, article 2.2, que les exclou de la protecció aquestes dades de contacte. Val? Per tant, això també s'hauria de tenir en compte. I recordo que la llei deia altres elements de ponderació. Jo n'apunto un parell, però aniran sortint. Per exemple, si es demana accedir a una informació que abans, prèviament, havia estat publicada, per exemple, llistes d'opositors, que ha estat en el seu moment exposada, doncs, home, segurament que és un element a tenir en compte. No vull dir que jugui sempre a favor d'accés, sinó que són elements a tenir en compte, la prèvia publicació. O, per exemple, que són dades que per la seva naturalesa clarament serveixen per fiscalitzar l'administració. Per últim, una previsió que fa la llei de transparència, el 24.3 diu si l'accés a la informació que es demana conté només informació del propi sol·licitant, es tramitarà via LOPD. Estem parlant del dret d'accés a LOPD, aquella capacitat de control que us deia al principi que té tota persona per saber quines dades tens de mi, és un altre dret d'accés que es tramita via LOPD, avui no tenim temps aquí d'explicar-lo, evidentment. Val? I una última advertència, el 15.5 de la llei de transparència, tot i que abans parla de tenir en compte l'interès públic en la divulgació, quan una persona accedeix a la informació, parla això de divulgar, no us equivoqueu, la llei et pot estar portant a pensar que la pots difondre a les xarxes socials? No, la llei de transparència estatal et diu l'article 15.5, ui, qui accedeix a les dades personals esdevé responsable dels usos que facis després. Per tant, t'ho han donat a tu perquè t'ho han donat a tu, pel que hagis argumentat, però ull amb els usos que es fan després. Bueno, jo em queden 10 minuts o així, més o menys. Bueno, com que ja porto una estona parlant de dades personals, i recordo una vegada un company que parlava de dades personals i deia, jo ho deia així en castellà i ho diré igual. Diu, jo quan hablo de dades personals, diu, es que me siento como un xipré. Diu que, ¿y qué dice el xipré? Diu, hombre, pues no es que sea feo y aburrido, pero es que me pone en unos sitios. Doncs a mi passa el mateix, sempre que parlo de dades personals tinc aquesta sensació. Llavors, com que la Clara diu que tinc 10 minuts i ja porto estona parlant de dades personals i ja fa estona que esteu aquí aguantant la jornada,
El que faré ara és explicar-vos un conte. Hi havia una vegada l'Oriol. L'Oriol era un noi que va deixar de ser noi, es va convertir en home, que feia moltes coses. Moltes coses. Aquest conte té una primera part de publicitat activa i una segona part d'accés a la informació. La primera part de publicitat activa. L'Oriol, una de les coses que va fer va ser demanar, això quan era molt jove, una autorització per a l'estiu guanyar-se 4 duros i posar un xiringuito a la platja de la Barceloneta. Ens hem de plantejar si això, aquesta informació pel que fa a l'Oriol, s'havia de publicar al portal, s'hauria de publicar ara al portal de transparència. L'article 10 de la llei catalana diu que s'han de publicar les decisions i actuacions de rellevància jurídica i fa una llista entre les quals diu aquells actes que afectin el domini públic o gestió dels serveis públics, per tant, afecta el domini públic, per tant, s'hauria de publicar. Però la mateixa llei diu que aquest tipus d'actes no han d'incloure dades personals que permetin la identificació directa o indirecta. Per tant, la mateixa llei ha decidit, en aquest cas, que no es publiqui el nom i cognoms de l'Oriol com a titular d'aquella autorització. Hi ha altres casos semblants, que el portal de transparència haurà d'acollir informació o actes jurídics, però sense incloure les dades personals, temes respostes anonimitzades a consultes, actes objectes de revisió administrativa, resolucions amb rellevància pública, ja s'ha comentat, dictàmens de l'assessora i altres, etc. L'Oriol va fer més coses, també va demanar un ajut per a un habitatge de lloguer en el qual vivia, i què passa? Ha de suportar la càrrega de la publicitat que ha rebut un ajut? Doncs abans, si no passava d'una quantia, no calia, ara sí. Com a regla general, la llei de transparència obliga a publicar tots els ajuts i subvencions amb identificació del perceptor de l'ajut, però preveu excepcions. Preveu que no s'ha de revelar la identitat del perceptor si conté, si l'ajuda s'ha donat per raons, per dades especialment protegides, temes de salut, malalties, etc. O si els ajuts estan donats per motius de vulnerabilitat social. També és una dada especialment sensible. L'Oriol volia entrar a l'administració i va fer unes oposicions per entrar a l'administració. Aquest seria un exemple de publicitat activa que no ve per la llei de transparència, sinó que ve per la llei sectorial de normativa de funció pública. És evident que els processos selectius s'ha de publicar tota la informació. Aquí només volia destacar dues coses. Una, s'han de publicar les llistes, sí, però no posem dades excessives. No posem dades que vagin més enllà de les necessàries per identificar les persones que participen. I segona, si us plau, ens recordem-nos també de treure les llistes. Perquè avui en dia tothom publica les llistes a la seu electrònica, on s'hagi de publicar, però poca gent se'n recorda de treure-la i hi ha una cosa meravellosa que és el senyor Google, que ens permet indexar i trobar tota aquesta informació. Tenim moltes reclamacions a l'autoritat de persones que es queixen de que coses que ha fet en el seu passat té dret a l'oblit. Recordeu també quan he dit que era de moda o d'actualitat la protecció de dades, també penso en aquesta sentència recent sobre el tema del dret a l'oblit. I hi ha una recomanació a l'autoritat, la teniu aquí anotada. Més coses, quan ja va, perquè va aprovar l'Oriol aquestes oposicions, va entrar a l'administració i al cap d'un temps va demanar una autorització de compatibilitat i ens hem de preguntar si aquesta autorització s'ha de publicar al portal. Si mirem la llei de transparència diríem que no, perquè l'article 9M diu que només s'han de publicar les resolucions en matèria d'incompatibilitats dels alts càrrecs i l'Oriol, de moment, aquí encara no era el càrrec. Però clar, si mirem la llei estatal, sí que obliga a publicar. Per què diu que s'han de publicar al portal totes les autoritzacions de compatibilitat que afectin empleats públics? I l'Oriol ja era empleat públic, per tant s'havia de publicar. Això sí, hi ha un dictamen de l'autoritat que ja hem hagut d'analitzar aspectes que ens consulten sobre el tema de transparència en què hem dit, home, la llei diu que s'ha de publicar l'autorització o la resolució, però no cal publicar-la tota. És allò de la proporcionalitat. Publica un extracte, les dades bàsiques, evidentment haurà de sortir el nom de l'Oriol aquí, perquè no té sentit no treure, perquè la finalitat és aquesta, que se sàpiga a qui autoritzes. Llavors aquí també subratllo un tema molt important. Això és un canvi, això és un dels canvis importants de la llei de transparència. A mi hi ha un departament que em va dir hi ha molta gent que ara no demana l'autorització de compatibilitat, a la que sàpiga que s'ha de publicar. Dic, bueno, en tot cas tu el que has de fer és dir-li, deixar-li molt clar. I això quan hi ha una sol·licitud d'autorització de compatibilitat que acostuma a anar en formularis, el que haureu de fer ara com a funcionaris que porteu el tema és incloure el dret d'informació complet i dir-li que
una de les comunicacions que es faran és incloure la informació al portal de transparència, si és que se li dona l'autorització que demana. I, a més, que pot exercir els seus drets d'arco, entre ella el d'oposició. Escolti'm, jo ja sé que la llei diu que s'ha de publicar aquesta informació, però és que jo, Oriol, estic en una situació personal i concreta que justifica que, en el meu cas, les dades no es publiquin. Serà feina de l'Oriol demostrar quina és aquesta causa que ho justifica, però això no es pot descartar a priori. L'Oriol va arribar al càrrec, evidentment la carrera era meteòrica, i havia de suportar de manera clara que es publiqués tot el que cobrava, retribucions, dietes, etc. També els béns que tenia, totes les finques o pisos que tingués. Això sí, la llei vol protegir, per temes de seguretat i privacitat, la localització d'aquests béns, és a dir, no es poden donar les dades de localització dels béns. I amb això va acabar la publicitat activa, però després ve la segona part, perquè el que l'Oriol no sabia és que hi havia un personatge que anava per ell, que era la Núria Escrutadora. La Núria Escrutadora no en tenia prou amb la informació que es publicava al portal de transparència, sinó que volia saber més, volia que s'obrissin tots els calaixos de l'administració. I va començar a demanar coses. Per exemple, va demanar, l'Oriol abans d'entrar a l'administració havia fet d'inspector a una entitat d'aquestes col·laboradores d'inspecció, que són dades que estarien a la banda de l'administració, perquè actua per compte de l'administració. I volia saber, la Núria deia, jo sé que aquests inspectors d'aquesta empresa, quan van a inspeccionar una empresa que tinc aquí a prop, em tinc la sensació de que són massa benevolents, que els hi fan inspeccions massa favorables. Jo vull veure aquestes actes d'inspecció. Bueno, aquí primer hauríem de valorar si s'hauria d'aplicar un dels límits que comentava el doctor Zarrillo en el tema de perjudicar les potestats d'inspecció, control, la investigació, etc. Però en quant a les dades personals, el que és evident és que tindríem dades personals dels inspectors, de l'Oriol, hi havia actes que eren de l'Oriol, i per tant hauríem de valorar, donaríem audiència, ja us he dit abans, no podem descartar-ho d'entrada. Però és que a més aquí tenim una cosa important, que és el col·lectiu d'inspectors. El col·lectiu d'inspectors té una singularitat, hi ha molts casos que els inspectors no actuen, és a dir, no manifesten el seu nom i cognoms. Van amb un codi, amb un número, igual que els policies que tenen el número d'identificació, per raons de seguretat. Per tant, no es podia descartar que si qui demana l'accés, la Núria, diu jo vull saber si aquestes inspeccions que fan a l'empresa són massa benevolents, en realitat d'entrada almenys qui ha fet la inspecció potser no és rellevant. L'empresa l'ha fet, però l'inspector concret potser no és rellevant, doncs potser hauríem d'intentar dissociar primer aquesta informació. Una cosa que va fer l'Oriol també, el pobre, perquè no podia dormir per les nits, perquè tenia un bar a baix que li posaven la música molt alta, era denunciar el propietari d'aquell bar. La va denunciar davant l'Ajuntament i resulta que el propietari d'aquell bar era amic de la Núria. I, clar, aquella denúncia va donar lloc a un seguit d'inspeccions, però que van acabar amb un arxiu d'actuacions. No, per tant, no va derivar en un procediment sancionador. Però aquí tenim dues peticions. Una, l'Oriol, que volia saber per què allò s'havia arxivat, perquè veia que el local seguia obert, no havia passat res, ell volia saber què havia passat allà. Doncs seria un accés que podria anar avui en dia via llei de transparència i podria a més fonamentar, com a causa, diríem, a favor, perquè és només l'accés, l'exercici de possibles drets d'impugnar aquell arxiu per no haver-lo basat adequadament o no haver investigat prou. Però també pot haver l'altra banda, la banda de la Núria o del propietari del bar que demana, vull saber qui m'ha denunciat. Això ja s'ha explicat abans amb el company Òscar Roca. És un cas que passa molt. Això passa molt, és un problema que sorgeix molt. Clar, tenim dades personals, perquè l'Oriol es va identificar, perquè si no s'identifica la denúncia no tira endavant. Per tant, va donar la seva informació. Clar, haurem de valorar, a veure, qui m'ho demana, la Núria en nom del bar, per què ho vol això? Perquè no descartem que l'Oriol hagués perdut el cap i s'hagués convertit en un assetjador a través de denúncies del bar. Hi ha hagut casos també de persones que han fet denúncies recalcitrants en casos que no passava res. Per tant, davant d'un cas així, el denunciat, que és víctima d'un excés de denúncia per part d'algun ciutadà, també pot exercir aquest dret a defensar-se i anar a un jutjat i denunciar el denunciant per denúncia falsa. I també hauríem de tenir en compte el tema de la seguretat, ja ho he dit abans. Si veiem que el del bar o la Núria ho vol saber per
poder exercir represàlies contra l'Oriol, doncs també és un element a tenir en compte i ponderar. Ja vaig acabant. L'Oriol va ser pare, tenia un nen que va anar a l'escola i quan feia cinquè de primària la mestra els va demanar a tots els nens de la classe que fessin una redacció sobre com s'ho havien passat a les vacances. És informació que en principi és objecte d'informació pública, és a dir, és susceptible de demanar informació. És informació que té, estem parlant d'una escola pública, la té l'administració, per tant, en principi es demana. Clar, aquí la Núria diu, és que estic fent un estudi i vull saber els nens quan se'n van de vacances què expliquen, què els passa i tal i qual. Aquí d'entrada diries, molt fàcil, tapo el nom i cognoms i ja està. Accés parcial, anonimitzo. Però és un cas claríssim en què tapar el nom i cognoms no seria suficient. Perquè els nens expliquen què han fet a les vacances, i si han anat amb la furgoneta, o han anat amb el cotxe, o han anat aquí, o han anat allà. En determinats contexts és claríssim que es podria identificar, i més si la Núria diríem que no està molt allunyada d'aquesta escola, podria identificar què expliquen els nens de les seves vacances. El penúltim, crec que és... L'Oriol també feia d'arquitecte, perquè jo us he dit que era hiperactiu i feia moltes coses. La Núria va voler saber, en el seu municipi, tenia la sospita de que totes les llicències d'obres que es donaven havien passat pel mateix arquitecte. Que tenia aquesta idea de que sempre es beneficiava el despatx de l'Oriol. Llavors, va demanar la Núria, en aquest cas, saber la identificació dels arquitectes autors dels projectes. Clar, què hem de tenir en compte aquí? Primer, ens movem en un àmbit d'acció pública, per tant, transparència portada al màxim. Però dius, home, acció pública per impugnar una llicència no cal saber qui ha fet el projecte d'entrada. Altra cosa és qui demana la llicència, però en aquest cas qui ha fet el projecte. Però clar, hem de tenir en compte que serien dades només identificatives, en un sentit ampli, identificatives, però que seria saber el nom de l'autor, de l'arquitecte que ha fet un projecte, amb una incidència molt escassa en el concepte vida privada. Estem parlant de vida professional. També us cito aquí l'article 2.3 del reglament de l'EUPD que parla de les dades dels empresaris individuals, que la rebaixa, diríem, de protecció, però quan són ull vinculades, diu, dels comerciants, industrials o naviliers. L'Oriol com a arquitecte no és ni comerciant, ni industrial, ni naviler, però sí que s'hauria de tenir en compte com a criteri de ponderació. Aquesta me la salto, va. I acabo amb aquesta. La Núria va voler accedir a l'expedient de les oposicions que havia aprovat l'Oriol. I volia saber en concret, perquè deia, és que aquestes oposicions que ha fet l'Oriol, jo també les vull fer, me les vull preparar i vull veure com es van fer els exàmens, etcètera, etcètera. Aquí hem de diferenciar, perquè insisteixo, aquí la Núria va explicar, la finalitat era aquesta, vull preparar-me aquestes oposicions que es tornaran a convocar el dia que es convoquin oposicions. Llavors, aquí hem de diferenciar diferents tipus d'informació. La primera, hi ha informació que no té dades personals, els exàmens, els models d'examen, per exemple, criteris de solució aprovats pel Tribunal Qualificador, això no hi ha problema, s'hauria de donar, evidentment. Les actes del Tribunal Qualificador, podria haver-hi dades personals, però dels funcionaris, segurament. Per tant, 24-1 en principi s'haurien de donar també. No descarto que pogués haver dades d'opositors, ja seria una altra cosa. Clarament en contra, dades de discapacitat, persones que aleguen la seva condició de discapacitat són especialment protegides, per tant, no es podrien donar. Dades de mèrits dels aspirants, a veure, serien dades ordinàries de les que hem dit, del segon lloc del pòdium. Clarament per mi en aquest cas no s'haurien de donar. Si la finalitat que confessa la Núria és saber, vull preparar-me les oposicions, saber els mèrits que han invocat els aspirants d'aquella oposició no sembla que tingui massa interès. I les proves fetes? Home, doncs aquí hi ha un problema, perquè les proves és el que vol accedir ella. Clar, direu, però no passa res, les proves van sense nom, sense identificació. Sí, però clar, si li donem per una banda això, les proves, i per una altra banda les llistes dels aprovats, podrà saber qui ha fet cada prova. Per tant, ull que és problemàtic. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha acabat. Gràcies.